La fira més gran de tendes, tapes i rock es viu a Ontinyent durant un intens cap de setmana. Amb més resposta que en les edicions anteriors per part dels comerciants, la fira s'estén amb les seues propostes de productes i serveis amb 59 tendes de diferents sectors. Aquí no hay competencia que valga, aquí lo importante es que estemos todos, que haya oferta, que el cliente se quede, que venga, que disfrute. I és una festa perquè tots puguem gaudir de les seues compres i a més de fer-se una canyeta i sentir algun conjuntet. Però, sens dubte, la gran innovació d'esta edició és la gran aposta per l'hostaleria, al pàrquing annex al Col·legi Martínez Valls. Fins a 14 establiments que prepararan en 3 dies un total de 12.000 tapes. La ubicació nova, estem en el pàrquing que és molt més ampli, hem ficat sombres. Ja de fet ara es nota que hi ha un més ambient que l'any passat i creguem que serà un cap de setmana important per Ontinyent. I tot amenitzat per una gran ambientació amb l'actuació de 7 grups de la comarca que aniran succeint-se sobre l'escenari. Ontinyent planteja la seva gran aposta per rebre el bon temps i ho fa amb una fira de rècord. La gran consolidació ja d'esta fira que pren els carrers sempre en esta setmana de juny i també la grandíssima oferta de la ciutat, l'oferta tant des del punt de vista comercial que fa que avui Ontinyent es convertisca en un centre comercial obert com des del punt de vista gastronòmic, tant en quantitat com en qualitat i diversitat. Així que jo vull aprofitar sobretot per convidar a la gent a vindre a gaudir al nostre costat i a disfrutar este cada setmana. Moda, decoració, complements, menjar, beure, cantar, ballar, tota una suggerència per eixir al carrer i disfrutar d'un cap de setmana de fira. Comerç, gastronomia i música esperen a tot el món a Ontinyent fins el diumenge.